Bé, jo vull presentar la pregonera d'enguany perquè l'any passat el llistó ho va posar molt alt, l'Estasi. Va posar altíssim, està per aquí i ens està escoltant. L'any passat, la pregonera que tenim aquest any estava asseguda just allà. Me'n recordo perfectament perquè des d'aquí la veia i mentre parlava l'Estasi del seu avi, de la platja, de tota com era Calafell Platja quan recorda ell que va fer aquesta maqueta que tenim aquí a la cofreria, doncs que havia canviat molt i era una platja doncs, completament de pescadors, una platja completament canviada de com és ara, la Desi plorava. I plorava d'emoció. I jo estic segur que avui serà al revés, que serà ella la que farà emocionar amb l'Estasi, que a més està aquí, que ara el veig. Bona tarda a tothom, senyor alcalde, regidors i regidores i membres del consistori, popets i popetes, terrossets i terrossetes, gent de Segur i urbanitzacions. Aquest any m'ha tocat a mi, a la Desiré, la Desi, la nena de Cal Renec, la filla del Mingo, la nena de la perfumeria, la que boga amb els llaguts, aquella nena que fa teatro, a la cavaller del Vips. Una popeta de cap a peus de naixement i que espero ser-ho fins que em portin a Cal Alita. Tot un honor per mi, tot i que la cosa ha anat de rebot. Sí, sí, de rebot. I si no, pregunteu-li al tímid del meu pare. Això de parlar en públic no és el meu, va dir. Ràpidament em va passar l'honor a mi. Clar, com que la nena fa teatre... Ai, si el veieu, estireu-li les orelles. Què es pensa, que a mi no em fa respecte estar aquí davant de tots vosaltres? Tots pensareu, però si tens els ovaris pelats d'estar dalt de l'escenari. Sí, amb la camama, amb els divinos del Vips, amb inquietud. Però heu de tenir en compte que sempre hi ha hagut uns assajos darrere, uns mesos de preparació. A més, des de dalt de l'escenari, la zona del públic està tota fosca i no veus mai a ningú, només veus els de la primera fila i encara gràcies. Aquí us veig perfectament a tots. Bé, els del fons de tot, una miqueta borrosos, deu ser cosa de l'edat ja. Bé, anem al que anem. Aquest any tinc el grandíssim honor de fer el pregó de la Festa Major de la Platja. I això no m'ho treu ningú. Gràcies, papa. Ja en parlarem quan ens veiem a casa. M'agradaria recordar la Festa Major de quan jo era petita, quan l'embalat es feia aquí a la sorra, uns quants metres d'aquí, quan el monument al pescador ni existia i l'embalat estava tancat i eren rajoles de fusta, tenia balconades i unes cortines així com guarnides de tela una mica cutres. Quan la il·lusió més gran era estrenar vestit i sabates. Quan ens posàvem just davant de l'escenari i les ballàvem totes, fossin les que fossin. Quan fèiem aquells grans escalanifis i ens creiem que érem els amos del firmament musical. Des d'aquí, m'agradaria retre homenatge a totes les monitores que durant molts anys van estar davant del Globus Roig. La Tònia de Calcabossa, la Montserrat Rovirosa Domingo, la Rosa Mari de la Pastisseria Andreu, la Jana, la Cristina de Cal Joanot, la Rosa de les Ferrasses, la Cristina Galant, totes elles, i segur que me'n deixo alguna, van tenir el valor de conduir durant molts anys a una seixantena de nens d'edats compreses de 4 a 15 anys i van dirigir i muntar uns espectacles ben dignes de Broadway. Sempre els estaré agraïda, ja que crec que també són culpables de que a mi m'agradin tant els escenaris. Us demano a tots un fort aplaudiment per totes elles. Com deia, des de ben petita que m'agraden els escenaris. El principal culpable, però, sempre he dit que va ser el meu avi Elias, ja que de ben petita em prenia de passeig mentre els meus pares treballaven a la perfumeria i ell va ser el meu primer mànager o representant.
em feia cantar i ballar davant dels seus companys de la llar d'avis, o coneguts, o d'on fos. I llavors, després de la gran actuació, em feia saludar com els grans intèrprets. Gràcies, avi, per la paciència que vas tenir durant els pocs anys que vam coincidir. Segur que siguis on siguis, estaràs assegut a primera fila escoltant-me. Parlant d'avis, no puc deixar d'anomenar el meu avi Jaume, el Jaume de Cal Renec, pescador i excel·lent persona. D'ell vaig aprendre a estimar el meu poble i a lloar-lo i vendre'l amb les millors recomanacions. De petita, esperava que tornés de pescar per veure quina cistella em portava. Algunes vegades estrelles de mar, algun que altre cavallet. Llavors, els posava a secar al balcó de casa, seguint les seves indicacions, i no us podeu arribar a imaginar quin èxit tenia les tardes venent el gènere davant de casa al muro. A 100 pessetes la peça, els guiris anaven bojos, i al final d'estiu estava forrada. Es podria dir que vaig ser una top manta dels 80. Ai, que això no ho senti mon pare, que encara li agafarà un infart. De Maia i a Cecília us en explicaré una anècdota, que quan hi penso no puc evitar que em vingui un somriure a la cara. La meva estrena dalt d'un escenari va ser La Lira del Vendrell. Devia tenir uns 4 o 5 anys, més o menys. Cantava la cançó 10 pometes té el pomer de 10 una... Segur que més d'un us la recordeu. Doncs la vaig cantar junt amb els companys de Parvulets, quan les escoles encara eren aquí a la plaça Alcalde Romeu, amb la nostra estimada profe, la Maribel. En el trajecte en el cotxe cap al Teatre Vendrellenc, la meva estimadíssima àvia Cecília se li va ocórrer dir-me: la iaia et farà així. Doncs només obrir el taló, l'aquí present va anar a la punta de la corbata de l'escenari buscant la desitjada salutació de la iaia. Clar, que no la vaig veure en un costat, no em vaig tenir prou que encara vaig anar a l'altre. Fins que vaig desistir. Mentre, esclar, els companys anaven fent la seva representació. Aquesta va ser la meva gran estrena. Quin percal! I ja us podeu imaginar el meu pare i la meva mare amagats a les butaques, amagant-se de la vergonya que havien passat. Bé, i de l'altra àvia, la Rosalia, puc dir que és una de les millors cuineres que conec i que coneixeré durant tota la meva vida. I si no, pregunteu per aquí, que segur que hi haurà algú que ha tastat les impressionants rosquilles que fa. Si algun dia em falla el tema de la faràndula, encara podríem obrir un restaurant, eh, iaia? Tornant al tema que ens pertoca, la festa major. Durant aquests anys hi ha hagut molts canvis, alguns de bons, alguns de no tan bons. Suposo que sempre fets amb la millor intenció, o seguint el pressupost, suposo. Des d'aquí m'agradaria fer una crida en el sentit que últimament tots tenim la pell molt fina. No sé si per la puta crisi o pel que sigui, però tots hem agafat el costum de queixar-nos per tot. I ho dic amb coneixement, eh? Treballo des de fa una dècada a la casa gran i em pateixo diàriament les conseqüències. La meva recomanació és, en lloc de criticar tant, es tracta de proposar i col·laborar. S'ha de ser positiu, les coses positives porten coses positives. Parlant de coses, hi ha coses que m'agradaven més abans. I no vull dir massa alt. Algunes vegades, en molts aspectes, m'agradava més la festa major dels terrossos. Però no ho dieu gaire alt, eh? Que si no se'ls hi pujarà el cap. Esclar que ells no tindran mai castell de focs dins el mar. Bueno, potser podrien arreglar-ho fotent els focs dins de la piscina del xuflero. Però bueno, no donem idees, que són capaços aquesta gent. Després, des d'aquí, m'agradaria agrair a la gent que pertany a les entitats i associacions que ajuden a que tinguem unes grans festes majors. Com ara la gent del Bot Salvavides, la gent dels gegants, a l'Esbar d'en Saire, les Tirantinaires, l'Escola d'Arts Escèniques Crearts, Inquietud, la banda de timbals i gralles de Mas Romeu, a la colla sardanista, a les Almes Rocieres, a l'Escola de Ball Mira Que Rico, a la Porta de Fusta, al grup de sevillanes de la Paqui i Trujillo, que em perdonin si em deixo algú. Aquest any, però, m'agradaria felicitar una entitat del municipi, una entitat que li tinc una gran estima i que cadascun dels seus membres són com de la meva pròpia família, el grup de teatre La Camama, que enguany celebren el seu 25è aniversari.
Moltes felicitats, camameros, a seguir fent grans interpretacions i a portar el nom del nostre municipi arreu de Catalunya. Bravo! També voldria felicitar els Diables de Calafell, que aquest any també en fan 25, i ja podreu comprovar que a la Festa Major d'enguany hi haurà molts actes organitzats per ells per celebrar-ho com Déu mana. O potser hauria de dir com el diable mana? Bueno, tant és. Moltes felicitats, Waitals. Ah, i una benvinguda als Diablons, als Beatles. Moltes felicitats, també. També voldria anomenar aquesta colla de gent que ha creat una comissió de festes i els quals ho estan currant de valent. Un bravo pels gangalats, Us recomano que s'apunteu als actes que estan preparant, com ara el concurs de ranxos, el joc de la pastanaga, que just quan acabi la traca pujaran aquí dalt i us explicaran com us heu d'apuntar i com funciona, Us ho recomano perquè és superxulo i superdivertit. Bueno, i ja per acabar, després de repassar alguns aspectes i vivències de la meva vida, que espero que no us hagi avorrit, només em queda dir-vos i desitjar-vos que passeu una gran festa major i que disfruteu, balleu, salteu, canteu, que us enamoreu, petonegeu, cardeu, que us emborratxeu, que lligueu i deslligueu i sobretot brindeu. No deixeu que us ho expliquin. Senyores i senyors, que comenci la Festa Major! Thank you.